Com cada any, la regidoria de Joventut vol apropar les festes de Nadal a tots els xiquets i xiquetes de la ciutat i ho fa amb una animació nadalenca oberta a tots de la que han pogut gaudir els menús de la casa. Es tracta de jocs d'hivern per a les festes de Nadal amb una caseta del Pare Noel i dos inflables nadalencs. Concretament, es va instal·lar una caseta de fusta amb un elf a la porta i el Pare Noel dins i els xiquets i pares van poder visitar la caseta i fer-se fotos amb el Pare Noel després de demanar-li el seu desitjos. A més, a partir del dia 26 i fins al 30 de desembre, també en la plaça del Mercat, els menuts poden gaudir d'inflables per amenitzar aquestes vacances nadalenques. Les activitats de l'Espai Jove continuaran la propera setmana amb l'Expo Fira Jove, que arriba a la seva 6a edició i que tindrà lloc els dies 2, 3 i 4 de gener al Centre Polivalent.